Serà un canvi important per als pescadors, com bé dius Marta, els pescadors professionals, que fins ara només podien exercir la seva feina als 17 ports de les illes, la podran fer extensiva també a altres 24 marines i refugis que hi ha a la costa, fins a un total de 41. El cas de Menorca és especial, ja que fins ara només podien desembarcar les seves captures als pescadors als ports de Maó, de Ciutadella i de Fornells. Però la resolució que acaba de fer pública la Direcció General de Pesca habilita 6 punts més, és a dir, que seran 3 vegades més el triple dels que hi ha actualment. Això vol dir que trobaran també bàscules per pesar el peix, per pesar les seves captures i comprovar la traçabilitat, tant a Esgrau com també a Vinyancolla, Escanotells, Cala Galdana, Cala Molí i Ses Fontanelles. Actualment, les 3 confraries de pescadors de Menorca compten en conjunt amb 54 pescadors professionals.